Imagina't que tens un circuit gegant format per bateria, un interruptor, una bombeta i dos cables de 300.000 quilòmetres cadascun. Aquesta és la distància que recorre la llum en un segon. Recorrerien la meitat de la distància que hi ha fins a la Lluna i després tornarien per connectar-se a la bombeta, que es troba just a 1 metre. La pregunta és, després de tancar l'interruptor, quant de temps trigaria a encendre's? Mig segon, 1 segon, 2 segons o 1 entre C segons? O cap d'aquestes opcions? Cal suposar algunes simplificacions com ara. Els cables no han de tenir resistència i la bombeta s'ha d'encendre immediatament quan hi passi el corrent. Vull que et comprometis amb una resposta, perquè no fanfarronegis i diguis «I tant, aquesta era la meva resposta!». La pregunta va sobre com arriba l'energia elèctrica a casa teva. A diferència d'una bateria, l'electricitat de la xarxa es presenta en forma de corrent altern, el que significa que els electrons de les línies elèctriques belluguen sempre endavant i enrere, sense mai anar enlloc. Per tant, si les càrregues no arriben fins a casa teva, com redimonis t'arriba l'energia elèctrica? Quan ensenyava aquest tema, explicava que les línies elèctriques són com aquest tub flexible de plàstic i que els electrons de l'interior són com aquesta cadena. El que fa una central elèctrica és empènyer i llançar els electrons cap endavant i cap enrere. A casa pots endollar un dispositiu com una torradora, fet que essencialment significa permetre que els electrons hi passin. Així, quan la central elèctrica empeny i tiba els electrons, troben resistència a la torradora i dissipen la seva energia en forma de calor i et pots fer una torrada. Tot plegat diria que els meus alumnes ho entenien, però és una explicació errònia. D'una banda, no hi ha cap cable conductor continu des d'una central elèctrica fins a casa. No senyor, hi ha buits físics, talls a la línia, com els transformadors on hi ha una bobina per un costat i una altra per l'altre costat. Per tant, els electrons no poden fluir de l'un a l'altre. A més, si són els electrons els que transporten l'energia de la central al teu aparell, aleshores, quan aquests mateixos electrons retornen a la central elèctrica, per què no transporten també l'energia de casa teva a la central? Si el flux de corrent és bidireccional, per què l'energia només flueix en una direcció? Aquesta és la mena de mentides que s'ensenyen sobre l'electricitat, que els electrons que són empesos o atrets a través d'un bucle conductor continu i que dissipen la seva energia en un dispositiu. En aquest vídeo afirmo que això és fals. Com funciona realment? Entre el 1860 i el 1870 hi va haver un gran avenç en la comprensió de l'univers gràcies al físic escocès James Clerk Maxwell, que va entendre que la llum està formada per camps elèctrics i magnètics oscil·lants. Els camps oscil·len perpendicularment entre si i estan en fase, és a dir, quan un està al seu punt màxim, l'altre també ho està. Maxwell concep les equacions que regeixen el comportament dels camps elèctrics i magnètics, conegudes com les equacions de Maxwell, i també el de les ondes. Però, el 1883, un dels deixebles de Maxwell, John Henry Poynting, es pregunta sobre la conservació de l'energia. Si l'energia es conserva localment en cada petit espai, s'hauria de poder traçar el camí pel qual flueix l'energia d'un lloc a l'altre. Pensa en l'energia que ens arriba del Sol. Durant aquests 8 minuts en què la llum viatja, l'energia s'emmagatzema i es transmet en els camps elèctric i magnètic de la llum. Doncs bé, Poynting elabora una equació per descriure el flux d'energia, és a dir,
quanta energia electromagnètica passa per una àrea per segon. Això es coneix com el vector de Poynting, el símbol S. La fórmula és molt senzilla. Només és una constant, U partit per mu0, que és la permeabilitat del buit, multiplicat pel producte vectorial D per B. E és el camp elèctric i B la densitat de flux magnètic. El producte vectorial és una manera particular de multiplicar dos vectors, i per trobar la direcció poses els dits en la direcció del primer vector, que en aquest cas és el camp elèctric, i els gires en la direcció del segon vector, els camps magnètics. El polze llavors apunta en la direcció del vector resultant, que és el flux d'energia. El que això ens mostra sobre la llum és que l'energia flueix perpendicularment respecte tant als camps electrònics com als magnètics, i és en la mateixa direcció que viatja la llum, i tot plegat té molt de sentit. La llum transporta l'energia des de la seva font fins al seu destí. Però la clau és que no només funciona per la llum. Sempre que hi hagi camps elèctrics i magnètics junts, hi ha un flux d'energia, pots calcular-lo mitjançant el vector de Poynting. Per il·lustrar-ho, prenem un circuit senzill amb una bateria i una bombeta. La bateria per si mateixa té un camp elèctric, però com que no es mou cap càrrega, no hi ha camp magnètic. Per tant, la bateria no perd energia. Quan la bateria està connectada al circuit, el seu camp elèctric s'estén a la velocitat de la llum. Aquest camp elèctric empeny els electrons, que s'acumulen en les superfícies dels conductors, carregant-los negativament i es redueixen en altres llocs, fent que les càrregues de les superfícies siguin positives. Aquestes càrregues a les superfícies creen un petit camp elèctric dins dels cables, fent que els electrons es desplacin preferentment en una direcció. Tingueu en compte que aquesta velocitat de deriva és molt lenta, al voltant d'una dècima de mil·límetre per segon. El corrent convencional es defineix per fluir en sentit contrari al dels electrons. La càrrega a les superfícies dels conductors també crea un camp elèctric fora dels cables i el corrent dins dels cables crea un camp magnètic fora dels cables. Per tant, ara hi ha una combinació de camps elèctrics i magnètics en aquest espai al voltant del circuit. Segons la teoria de Poynting, l'energia hauria de fluir i podem determinar la direcció d'aquest flux d'energia utilitzant la regla de la mà dreta. Al voltant de la bateria, per exemple, el camp elèctric es troba cap a baix i el magnètic cap a la pantalla. Per tant, el flux d'energia es troba a la dreta. De fet, al voltant de la bateria l'energia és radial, cap a l'exterior. L'energia surt pels costats de la bateria cap als camps. Al llarg dels cables també pots utilitzar la regla de la mà dreta per trobar que l'energia flueix cap a la dreta. Això és així per als camps del cable superior i del cable inferior. Per tant, la bombeta està rebent l'energia del camp. Si fas el producte vectorial, trobaràs que l'energia arriba de tot al voltant de la bombeta. Recorre molts camins des de la bateria fins a la bombeta, però en tots els casos, l'energia es transmet pels camps elèctric i magnètic. La gent pensa que bombeges electrons i que compres electrons o alguna cosa així, però de cap de les maneres. Per a la majoria de la gent, fins i tot ara, és bastant contraintuïtiu pensar que l'energia flueix per l'espai al voltant del conductor. Però l'energia, que viatja pel camp, sí, va bastant ràpid. Per tant, cal prendre nota d'alguns fets. Tot i que els electrons s'allunyen i s'apropen de la bateria, en utilitzar el vector de Poynting veus que el flux d'energia només va de la bateria a la bombeta. Això també mostra que són els camps i no els electrons els que porten l'energia. Fins on arriben els electrons en l'exemple de què parles?
amb prou feines es mouen, probablement no es mouen gens. Què passa si en lloc d'una bateria utilitzem una font de corrent altern? Doncs bé, la direcció del corrent s'inverteix cada mig cicle, però això vol dir que tant els camps elèctrics com els magnètics giren al mateix temps, de manera que en qualsevol moment el vector de Poynting apunta en la mateixa direcció, des de la font fins a la bombeta. Per tant, la mateixa anàlisi que hem utilitzat per al corrent continu funciona per al corrent altern. Així s'explica que l'energia flueixi des de les centrals elèctriques a les llars per les línies elèctriques. Dins els cables, els electrons només oscil·len cap endavant i enrere. Aquí es pot veure la bellugadissa, però no porten l'energia. Fora dels cables, camps magnètics i elèctrics oscil·lants viatgen des de la central elèctrica fins a casa teva. Pots utilitzar el vector de Poynting per comprovar que el flux d'energia va en una direcció. Potser diràs que això són cabòries acadèmiques i que tant se fa si l'energia es transmet per camps o pel corrent del cable, però no pas. I la gent ho va aprendre amb patiment quan van començar a col·locar cables telegràfics submarins. El primer cable transatlàntic es va col·locar el 1858. Només va funcionar durant aproximadament un mes i mai no ho va fer correctament. Hi ha tot tipus de distorsions quan intenten enviar els senyals. Sí, un fotimer. Podien enviar només poques paraules per minut. El que van trobar és que enviar senyals en una distància tan llarga sota el mar, els pulsos es distorsionaven i s'allargaven. Era difícil diferenciar els punts de les ratlles de Morse. Per explicar el fracàs hi va haver un debat entre els científics. William Thomson, el futur Lord Kelvin, pensava que els senyals elèctrics es movien a través dels cables com l'aigua que flueix per un tub de goma. Però d'altres, com Heaviside i Fitzgerald, argumentaven que eren els camps al voltant dels cables els que transportaven l'energia i la informació. I, finalment, la seva visió va ser la correcta. Per aïllar i protegir el cable submarí, van recobrir el conductor central de coure amb un aïllant i després li van posar una funda de ferro. La funció del ferro era només la de reforçar el cable, però, com a bon conductor que és, el ferro interferia amb la propagació dels camps electromagnètics perquè augmentava la capacitança del cable. És per això que avui en dia la majoria de línies elèctriques estan alçades. Fins i tot la terra humida actua com a conductor, de manera que cal un gran buit d'aire aïllant per separar els cables del terra. Aleshores, quina és la resposta a la pregunta inicial? Bé, després de pitjar l'interruptor, la bombeta s'encén gairebé instantàniament, en 1/c segons. La resposta correcta és la D. Crec que molta gent s'imagina que el camp elèctric viatja des de la bateria fins al final del cable, per tant, la bombeta hauria de trigar un segon a encendre's. Però el que hem après és que el que passa als cables no és el que importa, sinó al voltant dels cables. I els camps elèctrics i magnètics es poden propagar a través de l'espai fins a aquesta bombeta, que es troba només a 1 metre de distància en pocs nanosegons. I, per tant, aquest és l'únic factor limitant per l'encesa de la bombeta. Ara, la bombeta no rebrà tota l'atenció de la bateria immediatament. Serà només una fracció que depèn de la impedància dels cables i de la bombeta. Vaig qüestionar diversos experts i vaig obtenir respostes diferents, però tots estaven d'acord en els punts principals. Posaré la seva anàlisi a la descripció per si voleu tenir més informació sobre aquesta configuració tan particular. Si em criden a capítol, podem triar alguns cables i fer les nostres pròpies línies elèctriques al desert. Et tocaran el crostó.
Sí, t'estiran les orelles. Ep! Però crec que tens raó. És una mica bèstia que aquesta sigui una d'aquelles coses que fem servir cada dia, però ningú en sàpiga donar resposta. Les ones electromagnètiques al voltant dels cables són el que realment et subministra l'energia.